Us llegiré un fragment del llibre La xurra, escrit per la Lola Casas i il·lustrat per en Francesc Xiva. La mestra m'ha posat molt bona nota. La meva redacció li ha agradat, però abans de tornar al lloc m'ha preguntat si sabia què volia dir tenir xurra i m'ha dit de passada que en català tenir xurra és tenir xamba. Xamba? Caram, he dit, tot pensant que cada dia se n'aprèn una de nova. He recordat que una vegada li vaig fer la mateixa pregunta al pare i em va explicar que tenir xurra vol dir gairebé el mateix que tenir sort. Però no és ben bé igual. I també va afegir que la sort s'ha de buscar, que esperar de topar-hi no dona mai resultat, que cal treballar per trobar-la i aconseguir que sigui la teva amiga i que no s'ha de deixar tot a mans de l'atzar. I què vol dir l'atzar? Vaig preguntar-li tot seguit. Però llavors el pare va dir que tenia feina i se'n va anar tot remugant que un altre dia ja m'ho explicaria.